abans de començar a llegir-vos aquesta declaració, puntualitzar algunes coses. En primer lloc, he parlat amb els grups municipals, amb tot el consistori, per explicar-los que justament faríem aquesta declaració institucional. També els he anunciat que convocaré de forma immediata un ple extraordinari urgent, probablement serà demà, però tot dependrà de les mobilitzacions, dels actes i de les accions que hi hagi previstes. Com que aquesta tarda tenim junta de portaveus, aprofitarem, si no n'haguéssim convocat una, però aprofitarem aquesta junta de portaveus doncs, per posar aquest ple extraordinari a l'agenda. Que quan acabem de fer aquest trasllat, aquesta lectura d'aquesta declaració institucional, la farem arribar a totes les treballadores i tots els treballadors d'aquesta casa. Estic també convençuda de que aquesta declaració institucional que us traslladarem és àmpliament compartida per una àmplia majoria dels regidors i de les regidores d'aquest Ajuntament i finalment que també ho farem arribar a la resta de forces polítiques de la ciutat, fins i tot aquelles que no són en el consistori, amb la voluntat que tingui el màxim suport possible de la societat santcugatenca. Dit això, procediré a llegir aquesta declaració institucional. La sentència que hem conegut avui, condemnant a persones de Pau només pel fet de ser independentista. La sentència que hem conegut avui, condemnant a persones de Pau només pel fet de ser independentistes i que mai han realitzat cap acció violenta contra ningú, a penes de presó que sumen 100 anys, és un cop dur. Vivim amb tristor i profunda indignació. Amb aquesta sentència volen destrossar vides, aturar i acabar amb un moviment polític i democràtic i silenciar una clara majoria que es vol expressar a les urnes. Avui més que mai tenim present el nostre veí i amic, Raül Romeva. Després de gairebé 2 anys sense llibertat, avui el condemnen a 12 anys de presó i veu com les seves esperances en una sentència justa queden en un no res. Des d'aquí volem enviar una abraçada al Raül i a la seva família i dir-los que no estan sols, així com també a la resta de preses polítiques i presos polítics. El judici i la sentència ens han conduït a un estat d'absoluta excepcionalitat. Vivim moments molt greus perquè és un cop molt dur per a un sistema democràtic que sempre s'hauria de basar en el diàleg, en la mà estesa i en la cerca d'acords i en la voluntat de construir ponts. Els jutges i fiscals del Tribunal Suprem han actuat de forma acarnissada i venjativa. El poder judicial no és qui ha de resoldre o dirimir sobre temes essencialment polítics i quan ho fa és l'exemple del fracàs de la política. Instem a totes les institucions de Catalunya i de l'Estat a seure, a dialogar, a cercar solucions per un conflicte que mai ha de tornar a tenir les seus judicials com a escenari, perquè la ciutadania, pensi el que pensi, ens reclama, ens exigeix que arribem a acords, que ens posem d'acord. I ens ho reclama pel bé de la convivència i la cohesió social que alguns, pocs però sorollosos, voldrien veure trencada. Aquesta demanda que aglutina tantíssima gent d'aquest país, independentista o no, només es pot atendre posant les urnes. La democràcia sempre resol els seus conflictes a les urnes. Posar el futur del país a mans de la ciutadania ha de ser l'objectiu que ens uneixi a totes les persones demòcrates. Com a primera mesura d'aquesta voluntat de diàleg, exigim l'amnistia i la posada en llibertat immediata dels nostres companys i les nostres companyes. Com a alcaldessa estic al servei de tota la ciutadania
per garantir la justícia social i l'equitat a Sant Cugat. Aquest objectiu és el que aquest consistori també vol preservar. La nostra raó de ser, i això no serà possible mentre no es doni resposta democràtica a les reivindicacions d'una part d'aquesta ciutadania. No fer-ho ens aboca a enfrontaments i crispació que posen en perill una convivència que sempre ha estat exemple del país que tenim. Reivindiquem justícia i ens disposem a liderar de nou les mobilitzacions antirepressives, democràtiques, pacífiques i a favor dels drets i les llibertats. La situació d'excepcionalitat que estem vivint afecta a tothom, a la quotidianitat dels pobles i ciutats del nostre país i de totes les persones que hi vivim. Des de l'Ajuntament de Sant Cugat, amb el convenciment que l'esforç per dialogar mai és en va i sempre porta fruits, ens comprometem i volem ser un referent de nou a la mà estesa i a la cerca d'objectius comuns que, sens dubte, ens faran més forts com a ciutat, com a societat madura i també com a país. Moltes gràcies.